Entonces tú no podrías vivir al piso de ma mare? El de si Valencia era el quinto també. Jo m'assomava i m'acollonava. Deixa'm veure la cúpula de... Que calor. Ja sí tenim la part vella. Ara, puja i dalt, tenen la bandera. Striptease així no, eh? Què? Les torres de Serran es veuen d'ací també. Sí, era allò d'allà baix, no? Sí.